Sim, antes da guerra. Famosos e multantes, e havia dos países que eram doentes. No meio eles separavam uma cadena de montanhas. Um país odeia Gominola e lá para Sucre. En el país Gominola, tots els habitants estaven feliços, envoltats de caramels, xiclets... Les seves cases eren fetes de totxos ensucrats. Les senyals d'estop eren piruletes. Els semàfors, caramels de menta, taronja i maduixa. Sempre feia fred, així no es fonien les gominoles i no es quedaven enganxats. Tots els habitants de Gominola tenien les dents corcades. Eren grassos i grasses. Per això molts dels pares i mares dels nens i nenes eren dentistes o metges. Els altres habitants treballaven a la fàbrica de gominoles. Per això necessitaven molt i molt sucre. En el país que es deia Sucre, tot era blanc. Quan nevava queia sucre. Quan hi havia boira era cotó de sucre. Mai plovia. I les cases eren fetes de terrossos de sucre. Tots els seus habitants treballaven a la fàbrica de fer galledes per recollir el sucre que necessitaven. Els seus habitants eren treballadors i pacífics. Com que el sucre era molt car, un del país Gominola va agafar un sac i va travessar la frontera de Mogototis per robar sucre als veïns. Això va durar 3 nits, però el va enxampar el guardià sucrer de la frontera. Aquest ho va anar a dir al poble i el poble es va enfadar. Els habitants del país del sucre van pensar una estratègia. Van enviar un espia per robar gominoles. Aquella nit, el robaire del sac i l'espia es van creuar enmig de la muntanya i tots dos van anar-ho a dir als seus governadors. Així va començar un conflicte que va durar 100 anys. El país del sucre va treure els tancs al carrer. Van començar a tirar terrossos de sucre contra Gominola. Els de Gominola van contestar tirant xiclets i tot el país de sucre quedava enganxifós. El país de Gominola, destruït. El país del sucre, desfet. Els habitants estaven enganxats de cap i peus. Tot d'una, una bola de sucre va impactar les ulleres del sol, que només lluïa al cim de la muntanya. Després de 100 anys de guerra, quasi bé no hi quedava res. Per això, els governants de cada país van decidir trobar-se per parlar. El lloc escollit va ser a la frontera. El primer que es van demanar va ser el perdó mutu i es van donar la mà com a signe de la pau que hi havia d'haver entre els dos països. Després de demanar-se perdó entre els dos països, es van ajudar per destruir la frontera que els separava. Així podríem fer un sol país que des d'aquell moment s'anomenaria Gumisuc. El primer que van decidir fer va ser les ulleres del sol perquè amb la seva claror no desfés les llaminadures del país. Tots els habitants de Gumisuc es van ajudar per netejar el país i refer les cases i les fàbriques. Ara units podien ser més rics i feliços, compartint les cases i vivint en pau per sempre més. També van decidir no tenir ningú que els governés, ja que sols es portarien bé, i van jurar que mai més farien guerres perquè no porten a cap solució. I així que junts ho van celebrar. Visca la pau al país de Gumisuc! Era fita, escala Orom.